Per fer magdalenes de iogurt, batem 3 ous, 150 grams de sucre i mitja culleradeta de sal. Afegim 180 grams de farina blanca, 20 grams de farina d'ametlla i una culleradeta i mitja de llevat químic. Batrem el just per incorporar els ingredients. Acabem amb 60 ml d'oli d'oliva verge extra i un iogurt de llimona. Preparem els motlles i repartim la massa. Decorarem amb pinyons i una mica de sucre. Enfornem uns 15 minuts a 220 graus. I a gaudir-les!